If there's anything that you want, if there's anything I can do. Sempre has confiat en ell. Des que va fer les primeres passes sense la teva ajuda. Des del moment que vas deixar d'aguantar-li la bicicleta i va aprendre a mantenir l'equilibri. Des que li vas dir a les 10 a casa i et va fer cas. Des de la primera vegada que li vas deixar les claus del cotxe. Sempre li has demostrat la teva confiança i el teu suport. Però ara, perquè faci realitat el seu somni, necessitarà alguna cosa més. La Caixa posa a disposició dels joves emprenedors més de 50.000 préstecs. Si creus en el seu projecte, l'ajudarem a posar-lo en marxa. Perquè si tu confies en ell, nosaltres també. La Caixa, tu ets l'estrella.